jo que sóc més català que les anxoves de l'escala o els galets de Nadal. Jo que tinc una erecció quan pujo Pedraforca o faig trekking per Montserrat. Jo que voto Convergència i que tinc somnis eròtics amb en Jordi Pujol. Jo que sóc soci del Barça i no trago ni en pintura els pericos de Sarrià. Jo que penso que en Serrat sempre ha estat un traïdor. El meu cotxe només sona Lluís Llach. Jo que porto els segadors com a politó del mòbil, la senyera al balcó. Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una... Com el tou de Tilés. O sigui, una característica que és molt difícil d'aconseguir. Anirem a por a ells dos junts i lluitarem pel nostre amor prohibit. Oh, Jennifer. Oh. Hola a tothom. Bé, Borredà celebra la tercera edició de la Mostra de Formatges Artesans de Catalunya. De fet, hem posat el número 4 perquè se'n va celebrar una tercera al municipi de Sort i avui tornem doncs, a celebrar al voltant de la data de l'11 de setembre aquesta quarta Mostra de Formatges Artesanals de Catalunya. Tenim aquí a la plaça Major 23 mestres formatgers vinguts una mica de tot el país i com es pot contemplar tant tot el dia d'ahir com avui, realment hi ha molta gent que ve a visitar el poble i que ja és una tradició, que és una mica el que volíem fer, que Borredà sigui conegut per uns productes determinats, per una aposta per la qualitat i de fet el que volem és que el que s'organitzi aquí al nostre poble sigui vist per tothom, per la gent del poble, com un tema interessant, però sobretot per la gent que ens ve de la pròpia comarca, de comarques veïnes o fins i tot de molt més lluny, que realment vegin que poden trobar aquí formatges de primeríssima qualitat. Podem veure com uns quants d'aquests mestres formatgers han tingut diplomes d'or, de plata, de bronze, en diferents competicions, tant de Catalunya com d'Espanya, com fins i tot d'Europa, de manera que tenim, jo diria que pràcticament el bo i millor de la formatgeria artesanal de Catalunya aquí. De fet, hi ha uns 55-60 mestres formatgers a tot Catalunya, de manera que la meitat els tenim aquí, i cada any en ve algun de nou. Jo crec que també el que mereix avui destacar-se és l'increment de mestres formatgers de la comarca del Berguedà. Per tant, això és una bona notícia, vol dir que els primers que es van instal·lar doncs, han anat fent promoció d'aquest producte i són molts altres els que s'hi han afegit. Per la meva part, com a alcalde de Borredà, lògicament estic molt satisfet, perquè Borredà es converteix durant dos dies en la capital del formatge artesà de Catalunya. Per tant, això facilitarem que es pugui continuar fent. Desitgem que durant molts anys el nostre poble sigui conegut per aquesta mostra, però també per algunes altres. I també voldria afegir un tema important. No solament la gent pot venir a degustar formatges i comprar-ne, sinó també durant aquests dos dies, precisament a la data d'ahir, hi va haver-hi una reunió important de mestres formatgers amb un representant del Parlament de Catalunya, concretament el president de la Comissió d'Agricultura, que van intercanviar experiències, propostes, i ara aquest conjunt de la Federació de Mestres Formatgers de Catalunya presentaran una iniciativa al Parlament per potenciar aquest sector. En definitiva, aquest any, un any més, hi ha un any de clara consolidació. Borredà ens hem convertit en la capital dels formatges artesans i a més el bon temps ens acompanya com perquè sigui una festa completa, com es pot comprovar després amb els tallers de formatge, tant per gent gran com per nens i nenes. Hem desbordat totes les previsions que teníem i ahir a la nit es va fer el sopar també de formatges en què el taller de càtering de Casserres va venir-nos a oferir uns quants plats elaborats amb formatges de gent que estan exposats aquí.
Bé, doncs, el que em queda és felicitar el promotor d'aquesta festa, que és concretament Antoni Chueca, mestre formatger de formatges La Bauma, d'aquí Borredà, i convidar a tothom que ja l'any que ve s'apuntin a venir a Borredà, perquè segur que s'ho passaran bé i podran veure fins a quin punt l'artesania del formatge ha crescut i és de gran qualitat al nostre país. Jo que sóc més català que el vi de les tres branques o la guita de la Patum. Jo que sóc un gran entès de la copla i la sardana i el mundillo casteller. Jo que sempre m'he enganxat als serials de TV3 i els matins d'en Cuní. Jo que sóc més radical que el partit Mohamed Jordi en campanya electoral. Jo que sento devoció pel romesco i els calçots i el pa amb tomàquet sagrat. Jo vull veure en Joel Joan actuant als Pastorets dirigit per en Benet i Jornet. Jo que sempre he defensat els productes de la terra, ara m'he enamorat d'una Johnny de Castefa o Jennifer. Em tornejaré el cotxe per tu, oh Jennifer. Anirem a Pont Aèrils dos junts i lluitarem pel nostre amor prohibit, oh Jennifer. Molt bé, és una mostra molt maca. És el cuirol amb oli. És un formatge madurat de cabra, de quallada àcida, que madura uns 2 a 3 mesos i llavors es posa amb oli i herbes aromàtiques. No, a veure, normalment tots els formatgers acabem fent aprofitant formatges secs que no es venen al mercat per posar-los amb oli. I bueno, jo vaig triar el cuirol, que és un formatge cremós, i llavors quan el poses amb oli doncs, té la seva característica. Les mans estretes ens intenten per als peus repetir la història de Julieta i Romeu, que no veuen que el temps ens donarà la raó. L'amor és superior a tota por, a tot rancor, i ens diuen que tenim el cor dividit entre l'amor i el país, la pàtria contra el desig. Però jo no veig les parts, jo només veig el conjunt, i no hi ha força humana que ens impedeixi estar junts. Oh Jennifer, em tornejaré el cotxe per tu. Oh Jennifer, anirem a por aèrils dos junts i lluitarem pel nostre amor. De moment, bueno, és una cosa complicada perquè hi ha molta feina, però és una cosa que rendeix, és una cosa, bueno, perquè nosaltres la llet, si la venem en una central lletera, no se'n fa res. I en canvi, si fas formatge, tens l'opa de feina, però ho pots vendre bé, és molt diferent. Quins productes feu vosaltres? Nosaltres fem iogurts de naturals, desnatats, ensucrats, llavors de 4 gustos, de taronja, de llimona, de préssec, i llavors fem crema catalana, mató, formatge fresc, formatge curat de cabra, de vaca, i també tenim pensat fer més productes. Sí, el queca de moment es ven molt, de moment sí. El queca hi ha gent que potser el troba una mica car, perquè comparat amb un iogurt així fet amb una fàbrica, un Danone, aquests són artesanals, i els altres són diferents, és una mica diferent de preu, però no, de moment té mercat. El queca ara també se n'estan posant bastants, però va marxant de moment. Aquí al Berguedà més que tot, de moment no, enlloc més, perquè al Berguedà, pobles de per aquí, i Berga i això. Bé, jo crec que és una molt bona idea per potenciar això, perquè si és que per aquí no hi havia fires així de formatges, i això, bueno, anima la gent, ve molta gent, i jo crec que és molt bona idea això. Ella no es vol girar, ella no es vol girar.